Però que no està... Era el dijous a les 7 també, res. Objectiu avui, arribar al Parlament de Catalunya, picar la porta, preguntar si algú... seu esclavatge, la terra catalana, si cal els braços força per aixecar els fusells. Ni dolem lleis noves, ni demanem clemència. Catalunya lliure, formant en la sardana dels pobles alliberats. Ni dolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència.
pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però si et fa molt temps